Famílies, professors i alumnes de l'escola El Roser de Sant Julià de Vilatorta s'han concentrat aquest matí davant les portes de la institució per protestar contra el tancament sobtat del centre. Segons relata l'Associació de Famílies d'Alumnes, la família Bofill, propietària de l'edifici, va decidir de manera unilateral tancar l'escola i canviar l'ús de l'edifici del Roser, que fa 125 anys que s'utilitza com a centre educatiu i que ha acollit a moltes generacions de vilatortins i vilatortines. A tot això, l'escola depèn d'una fundació i un patronat que la gestionen, que són qui ha pres la determinació final de tancar-la. Les famílies han començat a lluitar per revertir la situació. Primer s'ha d'avisar el professorat, s'han de fer unes reunions, s'ha d'explicar què passa. Primer, buscar solucions, i si no n'hi ha, llavors es fa efectives les coses. Com que s'ha fet de manera tan espectacular, que s'ha fet justament quan hi havia portes obertes, ho han fet de manera molt fàcil. La gent, el primer pensament que tindria, no quedar-me sense plaça. I llavors no lluitaré per l'escola, lluitaré per tenir el nen en alguna escola. I aquesta ha estat l'opció. I llavors havíem d'anar ràpid a poder cridar l'atenció per parlar-ne, perquè no estem disposats a perdre aquesta escola, perquè és una escola que funciona molt bé, té un professorat molt maco, fa molts anys que lluiten per aquesta escola, els nens venen encantadíssim, l'entorn és fantàstic, i el més gros és que Sant Julià no té capacitat d'absorbir la canalla que tenim al Roser. Llavors ens quedaria l'opció vergonyosa de que es quedessin amb barracons, caracoles, digui com vulguis. La situació també és delicada per l'Ajuntament de Sant Julià, que ja fa més de 2 anys que està en converses amb el patronat de la Fundació. L'alcalde, Joan Carles Rodríguez, s'ha apropat a la concentració per parlar amb les famílies dels alumnes. Patronat de Sant Julià, de l'Escola del Roser, senteu-vos a parlar amb l'Ajuntament, perquè ells volen parlar. Exacte. Aviam si sortim per la televisió. Gràcies. No, però aviam, és que jo crec que podeu parlar-ne. O sigui, si el patronat i l'Ajuntament deixi perdre aquesta escola, per mi és el més denigrant que hi ha. I fer-ho de la manera que s'ho ha fet amb el professorat, que se'ls ha dit avui per demà, escolteu, això són maneres de tractar les persones, això és una vergonya, això. Sí, i això el poble està molt enfadat. I també amb els propis alumnes. Però això no és un tema de bàndols, nois. El poble som tots. Jo, el col·legi, me l'estimo perquè és una institució que es va fundar a Sant Julià el 1897. Ja ho sé, però una cosa... Però lluitem per ell. Sí, lluitem per ell, però per lluitar, nois, com ho faríeu? Aquesta escola no és de l'Ajuntament. Sí, però escolteu, les coses a vegades també s'han d'entendre. Aquesta escola no és de l'Ajuntament, és d'una fundació. Doncs que la Fundació parli amb nosaltres i que ens expliqui quina és la situació i tot. Doncs si a tu t'importa tant, també pots anar tu a parlar amb ells. Ja hi he anat. I també podria anar a tots. Què t'han dit? I m'han dit, escolta'm, ens comprometem a fer un exercici de transparència i ensenyar-vos els números que ens han d'ensenyar els números i tot. I una reunió de confiança. I ells també en tenen ganes. I jo crec que ells també en tenen ganes. Rodríguez ha expressat que l'Ajuntament farà tot el que tingui a les seves mans per salvar l'escola i ha destacat que és vital pel poble mantenir la línia d'ESO que fa el Roser. L'Ajuntament té ara mateix 2 compromisos. El primer i més urgent, la Fundació ha comunicat el tancament. A nosaltres, des del Departament d'Educació, ens comenten que no es pot obligar a la Fundació a continuar el servei si ells no ho volen. I per tant, l'obligació de l'Ajuntament és ara, què passa a partir d'ara, i garantir l'escolarització de les famílies. Aquí s'imparteix llar d'infants, s'imparteix primària i s'imparteix secundària. Per tant, aquest és el primer escenari, és a dir, la primera solució que cal trobar. I llavors la segona, escolta'm, totalment a disposició de la Fundació per veure quina és la situació, per veure si això es pot revertir, i nosaltres disposats a parlar amb tothom i a fer, de veritat, i a tenir tota l'empenta política, social necessària, perquè hem d'entendre que aquesta és una institució molt important per Sant Julià de Vilatorta i per la comarca d'Osona. Els alumnes s'han mostrat preocupats pel possible tancament. Molts d'ells el veien molt proper, però ara és una realitat.
Sincerament, quan m'ho van dir, em pensava que era una broma, no m'ho vaig creure, no li vaig donar molta importància, però després quan vaig arribar aquí al col·le vaig veure que tothom plorava i això, i tothom va començar a dir que haurem de canviar d'escola, va ser molt, molt liant i ara estem aquí i la majoria de gent anirà a les escoles d'aquí i n'hi ha d'altres que doncs, bueno, marxaran més lluny. Clar, portem 10 anys junts. Com que aquí a l'escola no hi ha ni hi ha... Bueno, sí, hi ha una classe, però no hi ha més d'una. Tots hem estat junts sempre. I vaig plorar perquè no ens trobaríem més. Vaig plorar una mica perquè no m'ho creia. Em pensava que el dia següent ja no aniria al col·le, però em van tranquil·litzar dient que aquest any encara hi aniria. Però em van dir que eren coses que passaven. Llavors em vaig tranquil·litzar una mica, però ja aniré a una altra escola. El compte enrere va avançant i el proper dilluns 7 de març comença el període de preinscripció. És per això que professors, famílies i alumnes volen desencallar la situació i poder garantir la seva activitat durant molts més anys.